El sector apícola europeu té problemes com a conseqüència de l'arribada de la vespa asiàtica, introduïda a França l'any 2004. És una espècie invasora que provoca pèrdues econòmiques importants al sector. La vespa asiàtica és una depredadora d'artròpodes que té preferència per la captura d'abelles de la mel com a recurs alimentari per les seves larves. Els períodes continuats en presència de vespes asiàtiques poden afeblir els abellars, limitar les reserves de mel, empitjorar l'estat sanitari de les abelles i fer-les més sensibles a altres impactes i malalties. A Europa s'han aplicat diverses mesures per frenar els efectes negatius de la vespa asiàtica, des de la localització visual i la supressió de nius de manera física o amb aplicació de biocides, fins a la col·locació de trampes més o menys selectives per a la captura de reines i obreres, o mesures de protecció física en els mateixos arnars, com les trampes de captura general. Aquest últim mètode físic en abellars és el que hem desenvolupat aquest any 2023 a partir de l'experiència dels últims 4 anys en diferents projectes que ha portat a terme la Universitat de Girona. Presentem una modificació de la trampa dissenyada per l'apicultor Koldo Velasco que es mostra molt efectiva fins i tot amb nivells alts de pressió de vespa asiàtica. Aquesta trampa permet l'activitat normal de les abelles, sempre que les colònies estiguin bé sanitàriament, especialment pel que fa als nivells de varroa. Tot seguit us mostrem com es construeix una trampa modificada Koldo i, en darrer lloc, n'avaluem l'efectivitat a partir de la presentació d'alguns resultats. Per construir la trampa Koldo es necessiten els materials següents. Una malla galvanitzada d'1 metre d'amplada i de 8 mil·límetres de llum per al tub horitzontal i de 6 mil·límetres de llum per a les xemeneies verticals. Un tub de clorur de polivinil de 10 centímetres de llargada i de 10 o 12 centímetres de diàmetre i una malla de plàstic de 4 mil·límetres de llum per a la construcció de la part alta de les xemeneies i pel barret, guants i eines per tallar la malla. En primer lloc, hem de fer el tub horitzontal amb malla galvanitzada de 8 mil·límetres de llum. La llargada que ha de tenir depèn de la distribució de les caixes dins l'avellar. Es recomana que no es facin trams més llargs de 10 metres. Cada tram de tub horitzontal ha de tenir una xemeneia vertical a cada extrem. Hem de tallar el tram que necessitem i n'hem d'enganxar amb brides als dos costats, cada 20 centímetres aproximadament, fent un tub que ha de tenir un perímetre d'1 metre. Hem de començar per una punta i acabar per l'altra. El cosit de les brides ha de quedar sota una vegada la trampa estigui instal·lada. Les abelles poden passar més fàcilment pel forat de 8 mil·límetres i no perden pol·len en travessar la malla quan entren. Hem de tallar la malla de 6 mil·límetres de llum en peces d'1 metre per 1 metre per fer les seccions de les xemeneies. N'hem de lligar les dues puntes per fer un tub d'1 metre d'altura i 1 metre de perímetre. Necessitem 2 xemeneies per a cada tram de tub. En aquest cas hem de posar les brides més juntes, cada 10 centímetres. Si alguna abella de la mel entra a les xemeneies, amb la malla de 6 mil·límetres es pot escapar abans d'entrar als barrets. Hem de mesurar l'altura que hi ha dels trescadors al terra. Hem d'intentar que els trescadors estiguin situats més o menys a la mateixa altura del terra, perquè així podem determinar l'altura a la qual s'ha d'enganxar el tub horitzontal a la xemeneia vertical. Tot seguit, hem de fer els forats a les xemeneies verticals amb l'ajuda d'una plantilla i un retolador. Hem de posar la plantilla sobre la xemeneia, al costat contrari de la sutura, amb el centre situat a la meitat de l'altura que hi ha entre el trescador i el terra. Amb les tisores tallem el forat i a continuació encaixem el tub horitzontal a la xemeneia vertical. El podem lligar amb 3 o 4 brides. Hem de fer la mateixa operació a l'altre extrem. Podem tombar l'estructura per posar-hi millor les brides. Una vegada s'hi han posat les xemeneies verticals, els tubs horitzontals queden ben rígids. Seguidament hem de fer les finestres exteriors en el tub horitzontal. Podem fer una finestra cada metre al costat contrari dels trescadors. Cada finestra ha de ser de 20 centímetres d'amplada per 10 centímetres d'altura i s'ha de fer de la meitat del tub cap avall. Així les vespes que entrin al tub per la finestra no podran sortir-ne per la tendència natural que tenen a passar per la part alta del tub.
Podem marcar les finestres amb el rotulador i tallar-les amb les tisores, i podem doblegar la malla a la part superior, per no haver de tallar els 4 costats. Ara hem d'ajustar el tub de PVC a la xemeneia. Per fer el barret de la xemeneia hem d'encolar l'embut a la part baixa del tub, lligat amb brides. És important que l'embut s'hi lligui a la part baixa, perquè això facilita que les vespes hi pugin. I també ha d'anar lligat amb brides i no ha de tenir fuites. S'ha de posar ajustat el tub de PVC i ben entrat. Per fer-ho hem de lligar el tub tot escanyant la xemeneia. Cal tancar bé aquest punt amb unes quantes brides per evitar que les vespes s'escapin. És important que el tub no entri massa dins la xemeneia. El tub de PVC ha de quedar entrat només 2 centímetres, ja que així facilitem la pujada de les vespes. Posem les brides a l'altre costat. També hem de lligar 1 o 2 brides a la part alta de la xemeneia per evitar que les vespes s'escapin. Entre 2 o 3 persones transportem cada tram i el posem davant les caixes. Hem de deixar el tub separat uns 8 centímetres del trescador, per evitar així que les abelles perdin pol·len en entrar al trescador. Si el tub horitzontal es deforma, podem posar un suport sota la part mitjana del tram. És important que les caixes estiguin una mica a prop les unes de les altres per reduir els metres de malla i, per tant, el cost. Una vegada la trampa estigui col·locada, les abelles de la mel aprenen a saltar per la part superior del tub horitzontal i a entrar al trescador sense perdre pol·len. Algunes també aprenen a entrar per les finestres que hem fet al tub horitzontal. Al principi, les abelles detecten el canvi, però al cap de poques hores s'hi acostumen i si volen travessar la malla de 8 mil·límetres, ho fan sense cap problema. Quan revisem la trampa, veurem que moltes vespes asiàtiques encara estan vives dins del barret. Les hem d'aixafar amb cura amb les mans i amb l'ajuda d'unes pinces ja podem buidar la trampa traient únicament el barret. Hem provat la trampa Coldo en 12 abellars de grandària diferent, des d'abellars de 2 caixes fins a abellars de 41 caixes, a 3 comarques de la demarcació de Girona, on prèviament s'havien detectat nivells alts de presència de vespa asiàtica. En tots els abellars hem comprovat prèviament que hi havia uns nivells de varroa baixos. Aquest fet ens ha permès avaluar la influència de la vespa asiàtica partint de la certesa que la varroa no és un factor determinant en el vigor de les colònies d'abelles. En tots els casos, l'activitat de les abelles s'ha mantingut en tot el període d'estudi, acumulant més reserves de mel i amb més vigor de les colònies, per efecte de la presència de la trampa. Hi ha força variabilitat en la pressió de la vespa asiàtica segons els diferents abellars. Hem fet captures d'entre 6.000 i 8.000 vespes per abellar, amb un mínim de 500. Si valorem les captures per caixa i dia, tenint en compte la grandària de l'abellar, veiem que els abellars petits poden rebre proporcionalment molta més pressió en comparació amb els abellars mitjans i grans. Si fem una comparació entre el nombre de vespes capturades amb la trampa Coldo i una estimació del nombre de vespes que hi hauria sense la trampa, veiem que el nombre de captures se situa entre 6.000 i 8.000 vespes, amb un increment continuat fins a finals d'octubre, i que el nombre de vespes sense la trampa podria superar el nombre de 25.000. També constatem que a la trampa hi poden caure algunes espècies no desitjades, com ara les fins de la mort o la vespa xana. De tota manera, la seva presència no és significativa en comparació amb les vespes asiàtiques que es capturen. L'activitat temporal de les dues vespes no s'encavalca. La vespa asiàtica presenta una fenologia més àmplia. En les captures que s'han fet als abellars de la Garrotxa, s'observa que el 95% són de vespa asiàtica, gairebé 25.000 captures, i que la resta són d'espècies que no eren l'objectiu, unes 1.500 captures. Constatem, doncs, que la trampa és molt selectiva, malgrat les captures involuntàries que s'han produït de vespa xana, d'alguns ortòpters i de diverses papallones nocturnes, com les fins de la mort. En altres abellars, sense presència de vespa xana, l'eficàcia és superior al 95%. És difícil millorar la selectivitat en les captures, ja que la grandària de la vespa xana és semblant a la de la vespa asiàtica. Si reduíssim més el forat de l'embut de la trampa Coldo, evitaríem capturar les vespes xanes, que són una mica més grosses, i també els exemplars d'esfinx de la mort.
Com veiem, la trampa Coldo és una bona eina física que podem aprofitar any rere any, de principis de juliol a principis de desembre, que en general és el període d'activitat de la vespa asiàtica als abellars. Un cop acabada la temporada, la trampa es pot arraconar i es pot deixar al mateix arnar fins a l'any vinent. Així doncs, aquesta trampa evita el bloqueig de les abelles de la mel dins les caixes i, per tant, permet el pecoreig normal durant aquests 6 mesos de l'any. És, per tant, una aposta selectiva i sostenible, tant ambientalment com econòmicament. El material necessari per construir una trampa Coldo per un abellar estàndard de 40 caixes tipus Langstroth, separades 25 centímetres les unes de les altres, tindria un cost aproximat de 182 euros.